Benvinguts i benvingudes a Com la nit i el dia. Ja veieu que avui em toca estar sol. L'Aina m'ha abandonat, eh? L'Aina, ja sabeu que això dels castells li tira massa. I a partir d'aquí ben poc estarà presentant el programa aquest de Finetti pel mig, que tant ens agrada els castellers. Així que una família més arruïnada per culpa dels castells, eh? La família de Com la nit i el dia està de dol. Però escolta, ho tirarem endavant i més amb els continguts fantàstics que tenim avui. Jo he vingut avui de blanc perquè parlarem d'havaneres, amb un projecte xulíssim de Montblanc que porten les havaneres al tanto als infants. Que dius, ostres, de primera sembla una cosa estranya, però la cosa funciona molt i molt bé. També tenim l'agenda, que avui la farem amb la Laura Rovira, que em donarà un cop de mà. I atenció avui, perquè això es posa sèrio, eh? Experiments amb l'ISIC, amb el Joan Guillem de l'ISIC. I avui ja va en sèrio perquè farem catàlisi, parlarem de catàlisi i la cosa traurà fum, eh? Està que arde. Així que preparat tot per aquest primer Com la nit i el dia sense l'Aina Mallol, ho tirarem endavant, ja sabeu que acabem temporada d'aquí ben poc, ens queda un meset i escaig per acabar i haurem de tirar sense ella. El que no deixem de banda, però, són les coses que, en aquest cas, jo no m'he pogut treure del cap. I aquesta setmana, escolta'm, no m'he tret del cap el documental del Robin Williams, aquest actoràs que va morir ja fa uns anys, que es va suïcidar, i que en un primer moment semblava que doncs, era un suïcidi vinculat una mica a la depressió, es va vendre una mica la imatge aquesta del pallasso trist, però que era un actor de comèdia, problemes amb les drogues de més, però, escolta'm, es va descobrir ben aviat que hi havia una malaltia degenerativa al darrere, i aquest documental ho explica superbé, amb tota la seva família, amics i familiars. La veritat és que és un documental xulíssim que podeu trobar a Filmin. Dit això, només ens queda aixecar la paradeta, pujar la persiana i que es faci de dia. Vinga. Tirirorairom, me saluda. Quina manera més gran de començar. Avui parlem d'havaneres i he volgut començar, ja veieu, outfit, mocador en mà. Escolta'm, així es comença a parlar d'havaneres, no? Així s'acaba. Així s'acaba. Ho hauria hagut de fer al final. Me caig i tena. Avui parlem d'havaneres perquè ens visiten els impulsors d'un projecte molt xulo que ha començat enguany a Montblanc, que una mica el que busca és portar les havaneres als infants, que és una cosa que de primeres pot semblar estrany, però també té el seu què, no?, de portar aquesta música tan tradicional a un públic que, de normal, no té cap mena de relació amb les havaneres. Doncs és precisament per això, que no és gens d'estrany, és el que convé i el que s'ha de fer. Les havaneres a la gent gran, pel seu estil, per la seva temàtica, tal, agrada molt. La gent que va escoltar havaneres és gent molt gran i això, pues, ens va bé, però pensem que hem d'assegurar el relleu generacional i l'única manera és anar a la font, als nanos. Exactament. Un projecte que s'ha impulsat sobretot el nucli del projecte, podríem dir, que és l'Associació Cultural Iberoamericana Catalana, de la qual tu n'és la presidenta, Maica, també directora de l'Escola Municipal de Música de Montblanc. D'on va néixer aquesta idea de dir, escolta, anem a portar les havaneres a les escoles? Doncs aquesta idea va néixer a raó de l'Associació Cultural Catalana Iberoamericana amb l'afany d'això, de que els més joves coneguessin el gènere perquè no es perdés. I perquè és cultura, és tradició també d'alguna manera a casa nostra i volíem que impulsar això, no? Mm-hmm. El Gerard i el Pere, que ens acompanyen també avui, a part d'estar implicats en tot aquest projecte, també formen part del grup Habana Vieja de Montblanc, que també una mica ha donat un cop de mà en tot aquest portar, no?, les havaneres a les escoles. Com ha anat això? En què ha consistit? Heu fet alguna sessió ja? Com acabarà? Sí, sí, hem fet algunes cantadetes amb els pobles que hem col·laborat i Habana Vieja el paper que hi fa és un paper doncs, de col·laboració. Uh-huh. Habana Vieja comença aquests espectacles cantant una havanera a l'estil que es canten les havaneres aquí a Catalunya. Uh-huh. I després els nanos continuen cantant havaneres d'aquesta manera. És a dir, Habana Vieja seria una mica un referent del que és l'havanera de plaça,
la manera que ens interessa que els nens doncs, reconeguin i disfrutin i escoltin i els hi agradi i l'escampin i la recordin, sobretot, de cara al futur. Quan dius havanera de plaça, pels que som uns illetrats en el tema, a què et refereixes? Em refereixo a l'havanera de les festes majors. Val. Diumenge a la tarda, dissabte a la tarda, es planteja les havaneres a la plaça del poble. I és un fet cultural que està implantat arreu de Catalunya i que, bueno, és d'on les havaneres es transmeten als ciutadans que volen gaudir d'aquesta festa. Vosaltres sou uns coneixedors del món de les havaneres, tots tres podríem dir. En quin punt estan les havaneres? Té un bon estat de salut? Hem de patir pel futur d'aquesta música tan tradicional d'aquí? Jo particularment crec que no hem de patir. Precisament per no patir, aquestes iniciatives que les fem aquí també la fan a altres pobles de l'Empordà, que allí amb un avantatge, allí la cultura de l'havanera és molt més gran que no pas a Girona, a Tarragona i a Lleida, i per tant a nosaltres ens convé més. La salut és bona. Sempre els més vells del lloc sempre ens comenten no sé per què patiu tant. Si això, jo era jove i ja dèiem a les havaneres només ve a veure'n gent gran. Però, de totes maneres, cal assegurar, cal que els nens sàpiguin el que és, com una cançó tradicional més catalana, com un estil català. I, de moment, Maica, amb aquests primers contactes amb els infants, quines reaccions tenen davant d'aquest gènere? Doncs molt positiva. Alguns expliquen que van conèixer ja alguna havanera perquè les cantaven amb els avis. Altres ha estat una descoberta total. Però fixa't que ens explicava la professora de música de la SER, la Queralt, que ha estat també dins d'aquest projecte col·laborant, que van anar de colònies i a l'autocar van cantar havaneres no tota l'estona. Sí. S'ho van passar pipa, cantant havaneres, no? Home, doncs està bé que l'havanera vagi calant, no?, una mica en aquests públics. Sí, de fet, el projecte en si, quan arriba a l'Escola de Música i a l'ESER, l'anomenem Descobrim les havaneres. Una mica amb aquest aspecte, no? El fet de que els infants doncs, que no ho coneixien i els que ja ho coneixien, pues, una mica més. Clar. I tot això, Maica, tindrà un colofó final, podríem dir. Explica'm una mica com anirà això del 20 de juny, tinc apuntat. Sí, el dia 20 de juny, que és un dijous, l'Escola de Música fa el concert de fi de curs. Llavors, el que hem fet, aprofitant tot el projecte que s'ha estat gestant tot l'any i tots els nens que han participat de les quatre escoles de l'ESER Conca Barberà, que són Rocafort, Solivella, Barberà i Pira, els convidem a Montblanc per tal de fer la cantada d'havaneres, que és aquest concert de fi de curs, però clar, serem uns 200 nens. Uau. Pel cap baix, sí, més o menys. Bueno, però si van practicant els autocars, això ho tindran per la mà, no? I tant. Ho tindran allò. Molt bé, molt bé. I de cara als anys que ve, com us imagineu que pot evolucionar aquest projecte? Nosaltres creiem que bé. Sí, sí, perquè està tenint bona acollida. Els nens ho han agafat encantats. Clar, i l'entenc que la idea també és portar-lo... Aquest any s'ha començat a Montblanc, bueno, a Montblanc i a la Conca, per algun motiu concret, o la idea també és poder-ho portar a altres bandes, no? Home, ves, les persones que hi treballem i ens agrada som d'un lloc determinat, i nosaltres som de Montblanc, i l'associació és de Vilaseca, però és de les comarques de Tarragona, i on millor lloc de començar, doncs, a prop. Clar, i em fa més falta això que deies abans, que aquí potser no hi ha tanta tradició i que és un lloc fantàstic per poder... Està clar, és que començar. A més és això. Jo, el Gerard ha sigut molt... Jo estic acostumat a dir coses que no em preguntin, però, per exemple, és molt modest. Quan diu que hem treballat... Gerard ha treballat molt, perquè no només és anar pels pobles, és transportar, és adaptar les partitures que ja tenim a altres veus, a altres tos i tal. La Queralt, doncs, ha estat treballant a les quatre escoles, dirigint-les magníficament, però fent cartellets, fent lletres... Vull dir, les ganes dels nens, molt. Però dels que han col·laborat, la Maica, tots els que han col·laborat han treballat bastant. Escolta'm, nosaltres volem aportar una mica un granet de sorra a aquesta divulgació de les havaneres. Molt ràpidament volem fer una mica, Gerard, de masterclass dels ritmes de les havaneres. Anem a disseccionar musicalment les havaneres. Per on podríem començar? Per què les havaneres tenen aquest so
Tropical, podríem dir. Vull dir, com... Ara tampoc no us parlem de l'evolució de la vanera. No cal entrar allò en tecnicismes. Però, bueno, quan escoltem aquest acompanyament que us tocaré ara... Aquí hi ha... Cuideu. Que podem fer amb... amb altres notes, de l'harmonia que envolta la vanera, aquest acompanyament és molt característic. És a dir, quan sentim això, podem estar pràctic, amb aquest tempo, podem estar pràcticament convençuts que estem escoltant una vanera. Hi ha més característiques, però aquesta és fonamental, el ritme de vanera, que se'l coneix així, ritme de vanera. Sobre aquest ritme tenim les melodies de les habaneres, que són unes melodies suaus i agradables, l'harmonia de les habaneres, que és una harmonia senzilla, que es fonamenta sobre... bàsicament sobre els patrons estàndard de l'harmonia clàssica, tònica, subdominant, dominant, i les lletres expliquen històries, històries doncs, dels viatges d'aquí cap allà, del que els catalans deixaven a Cuba, del que els cubans, quan venien cap a Espanya, també trobaven a faltar, les enyorances, les noves vivences... Bueno, una mica vindrien a ser certes característiques. Suposo que és anar afegint-li capes, no? Tu has fet aquí la base, però, per exemple, si volguéssim fer alguna cosa més complexa, així per acomiadar l'entrevista, podríem tocar aquí un ritme més elaborat, ficar-li alguna capeta més perquè, diguem, això és una doncs manera, mira, tenim, sens dubte. Tenim la base. Aquí tenim la base, molt bé. La base rítmica, sobre la qual hi pots posar l'harmonia. Ara sí, eh? Mira, mira, que se me'n va el mocador cap amunt, eh? I després damunt hi poses la melodia, que pot ser aquesta. El meu avi va anar a Cuba a bordo del català, el millor barco de guerra de la flota d'ultramar. Molt bé, home, quina millor manera d'acomiadar aquesta entrevista, d'acomiadar aquest projecte preciós de recuperar aquest gènere musical i portar-lo sobretot en els infants, que, com bé dèiem, falta fa, eh? Que avui en dia massa reggaeton, massa música d'aquesta xumba-xumba, una mica de vanera també tampoc fa mal. Escolta'm, nosaltres continuem parlant de coses interessants, però ara toca parlar de Halo. De Halo, ens agrada molt el Halo, i aquesta setmana més que mai, perquè Tarragona està de celebració, perquè els entrepans de Casa Boada han ressuscitat. L'hamburgueseria Old Dirty, que com sabeu són amics del programa i han vingut alguna vegada aquí, ha recuperat aquest icònic àpat tarragoní per retre homenatge doncs, als entrepans d'Eduard Boada, el mític tascamán Eduard Boada. I l'Àlex Alonso doncs, no se n'ha pogut estar de tastar aquest homenatge tan simbòlic. Simbòlicament, perquè segurament la manera de fer els entrepans iguals és molt, molt complicat, bàsicament perquè tenien aquell punt d'autor, aquell punt d'improvisació segurament en cada moment que els feia únics i irrepetibles. Però el que segurament més s'assembla a aquells entrepans que molts tarragonins enyorem, i ho diem en primera persona, són els que fan aquí a l'Old Dirty Burgers, a la Rambla Vella. Aitor, bona tarda. Hola, bona tarda. De quants bocates et vas arribar a menjar tu del Casa Boada? Hosti, entrepans de Casa Boada, més de 100 segur. Més de 100 segur, eh? Home, i tant, sí, sí. D'on surt? D'on surt la idea, la iniciativa de portar-los aquí, de fer-los aquí i també de posar-li el nom de Boada a aquests entrepans? De la vida de l'Eduard Boada, del mestre. Si l'Eduard Boada no hagués fet aquests entrepans aquí a la ciutat seus, no haguéssim fet això mai de la vida. Però sí que és veritat que feia molt de temps que la gent necessitava com seguir la tradició, no? Perquè l'Eduard ja fa molts anys que no els fa. I nosaltres, amb permís del senyor Eduard, del mestre, del capo, li hem demanat permís i seguim intentant fer-ho quasi tan bé com ell. És el que dèiem, eh? Els que anàvem a Casa Boada sabíem del botifà, la llonganissa amb fesols, el blanc i negre, el sobrassà amb formatge, però tenien aquell punt també d'improvisació. No sé si aquí també és igual. Aquí, bueno, el que demani el client. Tenim la llibreta i el boli, li donem al client i, escolta, el que el client vulgui ho posa al llibre i el que va al llibre va a missa. Però sí que és veritat que l'Eduard tenia aquest punt, no?, d'aquell vols, d'això, el que vostè vulgui, senyor Eduard. I l'Eduard feia màgia i et posava el que... Va, glòria bendita. Ara veiem, per exemple, les patates chips, que eren un del colofó d'aquell entrepà que ens menjàvem. Sí, els fesols, també, sí. Els rovellons... Sí, molt ràpid, Aitor.
va anar a demanar-li permís, va anar a explicar-li al senyor Boada el que faria. I tant, i tant. Va ser un dia que passava per casa Boada, Eduard, amb la meva filla, i li vaig dir, escolti, senyor Eduard, que ens dona permís per seguir intentant fer els seus entrepans, i el senyor Boada, que és un tros de pa i un senyor de cap a peus, òbviament va dir el que necessiti, Aitor, i endavant. I aquí està l'Òscar, que és un màquina també fent la màgia del senyor Eduard. Aquí el tenim a la planxa, i l'Òscar també és un crac. Perfecte, Aitor, doncs moltíssimes gràcies, i si hem parlat amb els deixebles del senyor Boada, que millor que parlar amb el mestre. Senyor Eduard Boada, bona tarda. M'han superat. M'han superat? M'han superat. Què li sembla aquest blanc i negre que han fet aquí? M'han superat. Què li sembla que hi hagi gent jove que faci aquests entrepans igual que vostè? Sempre depèn del client que se l'hagi de menjar. Hi ha algú que no li agradarà alguna cosa, aquest... Per exemple, aquest és perfecte. Però hi ha algú que... A mi no m'agrada el romesco. Bueno, això és el gust del client, com deien amb l'Aitor. Escolta, què li sembla? Que el vinguessin a buscar, que vinguessin a parlar amb vostè de que volien fer aquest homenatge a aquells entrepans? Era com un somni. I a vegades, quan estàs així, somies. I els somnis n'hi ha de bonics i de tristos. La vida és una mica com un somni. Per exemple, el senyor Aitor, ara la millor pensa amb la moto que té, que no sé si l'ha vist. Escolta'm una cosa, abans em deia, lo important és posar-li il·lusió a aquesta feina. Si no et converteixes, en què et converteixes si no prens il·lusió? Funcionari. En un funcionari. Sí. Això és el que vostè li va posar, sobretot en els últims anys, aquesta il·lusió a fer aquests entrepans. Aquesta il·lusió era el poc que sabia fer, era fer bocadillos. Molt bé. I llavors, doncs, si sé tan poc, fem-ho bé. Avui... I els feien bé. Sí, avui la gent, doncs, està molt preparada. No veu la tecnologia el que ha canviat. Sí, i vostè amb poca tecnologia ho feia, aquests entrepans. Gens. Perfecte. Doncs moltíssimes gràcies, senyor Eduard Boada. Un plaer poder parlar amb ell i poder parlar amb ell just al costat d'aquests entrepans, que a més el que heu de saber és que els entrepans de casa Boada es feien als matins. De fet, si arribaves una mica al migdia, potser no quedava pa, potser l'havies d'anar a comprar i potser et podien fer un entrepà extra. Aquí també, aquí l'horari d'aquests entrepans és de dilluns a divendres al matí, de 9 a 1, de 9:45 a la 1, perquè es puguin tastar tal i com es tastaven al mític casa Boada del carrer Rovira i Virgili a Tarragona. Doncs ja ho veus, Laura, entrepans del Boada, Fa pan i gana. Jo encara no els he provat. Jo sí. Què dius ara? Sí, sí, sí. Jo ja vaig anar a part els primers dies que va obrir per provar-ho. Espectacular, Espectacular. Sí? Jo crec que el Boada pot estar orgullós, Quin geni, sí. Doncs escolta'm, jo crec que també podrem estar orgullosos d'aquesta agenda cultural que ens queda avui. Sí. Avui, Laura, t'estrenes amb l'agenda cultural. Sí, nervis, Nervis. Perquè ve carregadeta. Es nota que hi és estiu i que els caps de setmana estan plens de cultura i plens d'actes xulos, com per exemple el Rally Catalunya Costa Daurada Legend, aquesta modalitat de rally que s'estrena enguany, que fusiona el Rally Catalunya Costa Daurada amb el Rally Històric. És una fusió arran de que a Salou, com bé sabeu, s'ha quedat sense aquest Rally Costa Daurada, i neix aquesta modalitat que és una prova que d'alguna manera combina aquestes dues vessants. Des del passeig Jaume I podreu gaudir el divendres a la tarda i després, doncs, al llarg del divendres i tot el dissabte, per diferents punts del camp de Tarragona. Si sou d'aquesta gent que li agrada anar a buscar a veure per on passen, que jo això mai ho he entès massa, jo perquè tampoc passa molt ràpid i és com... Clar, és un moment, has d'anar seguint-los. Hi ha gent que li encanta. Bueno, doncs escolta, si sou d'aquests, ja sabeu. Què més, Laura? A mi el que m'agrada és una cosa que passa dissabte a Torredembarra, que és el mercat d'intercanvi de segona mà, dissabte a les 10 del matí al costat de Cal Bofill. Sisena edició, ja. Vull dir que ja tenen experiència i trajectòria. I és un mercat que organitza Ecologistes en Acció, la Sínia i el JAPEC. I coincideix amb la setmana, molt ben lligat tot, amb la setmana que se celebra el Dia Mundial del Medi Ambient. Així que més objectius que aquests. I a més de les parades, també s'han organitzat tallers gratuïts per fer bosses d'olor o sabons naturals. Carai, o sigui que t'emportes també un regalet així, tot ecològic, Completito. Continuem amb coses més culturals de l'àmbit escènic en concret, perquè parlem del Faustina, la tercera edició d'aquest festival de microteatre d'Altafulla,
que arriba amb moltíssimes novetats, més funcions que mai, i a més han reorganitzat tot l'itinerari que es pot seguir. Es pot seguir per lliure, amb visites guiades, es pot seguir allò seguint diverses rutes marcades. Escolta'm, perquè no et perdis cap de les obres, aquest dissabte el punt de sortida és des de la Violeta, però pots anar allò buscant les obres per tot el municipi. Sí, molt xulo, molt xulo, molt xulo. Escolta, jo ara et porto una mica d'esport, eh? Està molt bé, no? A tu que t'agrada, no, l'esport? A mi m'encanta l'esport. Bueno, amb el CrossFit ja ho vaig demostrar. Segona cursa popular de la Plana. Dissabte a les 8:30 del vespre. Que això és bona hora perquè ja comença a fer caloreta. Sí. I si no, a les 8:30 és molt bona hora. Des de la pista poliesportiva de la Plana. Jo crec que ens hem d'apuntar. Jo crec que sí. 5 quilòmetres és algo assequible. Això anava a dir. Pot fer... Segona edició, 5 quilòmetres. Bueno, jo bé, no ho sé si ho faria, però jo crec que la gent que està una mica més en forma que jo, 5 quilòmetres, ho passarà molt bé. I hi ha dues modalitats, de banda. Pels adults infantil, que arrencarà una hora abans. Les inscripcions... Jo sóc adulta, no, encara? Tu encara ets adulta, sí. Bueno, vaig a pitjor, vaig desevolucionant. I les inscripcions es poden fer a través del web del Club Esportiu Runners de Vilaseca. Apunteu-vos. Doncs això mateix. Continuem amb una altra activitat molt xula, relacionada amb l'humor, perquè si aneu a l'Espai Jove que sé aquest dissabte a les 6, us ensenyaran a fer memes en relació al tema del medi ambient, del canvi climàtic. És una activitat que s'inclou en aquest cicle que es diu Clima Actives i que han aprofitat aquesta vessant còmica, aquesta vessant humorística, per això, difondre i divulgar al voltant del canvi climàtic. Això m'agrada, eh? Sí. Jo soc de memes, eh? Doncs mira, ja saps. Sí o no? Aquest dissabte a les 6 del QC. M'apunto, m'apunto. Doncs jo dissabte també a les 8 i tornem una mica a Vilaseca, les 4 estacions de Max Richter. Ho vull pronunciar bé, la Franz Schubert Filharmònia, o sigui... La Franxo, pels amics. La Franxo, pels amics. La Franxo, pels amics. A l'Auditori Josep Carreras porten una de les obres contemporànies més celebrades, les 4 estacions. Fantàstic. Perfecte. I a més es podrà gaudir amb l'acompanyament dels ballarins de la companyia Par en dansa. Molt bé, molt bé. Música amb dansa. Vinga, anem a tancar l'agenda. La penúltima proposta, concert de Guillem Gispert, ex-Manel. Ex-Manel, eh? Ex-Manel. Pels que no l'ubiqueu. Aquest dissabte a les 8 al Teatre Tarragona, acompanyat de l'Helena García, que li farà de taloner. Helena García, que va estar aquí al programa fa un parell de setmanetes. I va, l'última. A veure, a veure. Patis oberts. Això ja també em pega més a mi, saps? Sí. Patis oberts a Tarragona, diumenge a les 10:30, en diverses escoles de Tarragona. Doncs s'omplen els patis pels nens i famílies que vulguin fer diferents activitats. Home, és una forma d'omplir les escoles al cap de setmana d'una forma divertida. I de col·locar els crios, també t'ho diré, eh? Que si voleu una mica de tranquil·litat, allò... Us en voleu anar al cine, voleu, jo què sé... Els deixeu allí... I estaran la mar de bé, distrets, serà una cosa fantàstica. I les escoles, deixa'm dir-les, les escoles Saavedra, el Serrallo, Camp Clar, Marcelí Domingo i l'Institut Escola La Rabassada. O sigui, qualsevol d'aquests, aneu-hi. Laura, agenda feta i només ens queda donar pas a l'Encalces. Què portes aquesta setmana? Home, aquest cap de setmana, què ha passat? Què ha passat? A Nàstic. Home, el nàstic. Jo ara soc més del nàstic que, vaja. Tu ets de les que et puja el carro quan tot va bé, eh? Correcte. On hi ha festa, allà estic. Molt bé, molt bé. I què, vas anar allà al Francolí, al Parc Francolí, a veure una mica l'ambientillo, eh? Sí, vam fer una festa prèvia, o sigui, activitats, concerts, van sortejar pilotes, vaig intentar, bueno, sí, em vaig emportar una, sí, però a la meva manera. I després el partit, sí, espectacular, sí. Molt bé, doncs anem a veure aquest reportatge en calces en aquest primer partit dels play-offs d'ascens del Nàstic. Escolta'm, si passa... No, què coi? Quan passi el Nàstic a la final, et vull allà un altre cop, allò palpant una mica l'ambient, perquè ens hem quedat amb ganes. Anem a veure aquest reportatge en calces, vinga. Fins al final! Força, gimnàstic, sí. Sóc ara súper del Nàstic, ara que tot va bé. No, és broma, que tinc la samarreta regalada per Joan Oriol, des de xiquitita del Nàstic. I avui, clar, amb la que ha liat aquí, Tarragona Ràdio, que estem vivint el primer partit del play-off, hi ha moltíssima gent, com podeu veure, hi ha activitats, hi ha hagut concert, hi ha més concerts, hi ha música, i viurem aquí, al directe, el partit. Tot i que, mira, aquí ja hi ha un partidillo per anar veient. Així que vaig a preguntar a la gent com ho està vivint i, sobretot, a mi m'interessen les apostes. Què pensa la gent, eh? Vamos. Hola. M'han dit que fas coses avui. Sí, anem a presentar una miqueta animal, l'ambient, una miqueta. Estan animats ja, eh? Hem anat llançant pilotes.
fent un curs. Encara queden coses per regalar o no? Sí, queden moltes sorpreses. S'ha de quedar tothom fins al final. No pot marxar. Amanya alguna cosa perquè m'emporti jo alguna cosa, no? Ja t'emportaràs alguna cosa, ja farem alguna cosa, no pateixis. Vale, està gravat això, No, ja farem alguna cosa. Vale, la teva aposta pel resultat d'avui? Jo crec que patirem una mica 0-1. I tu, què farà el Nasti? Guanyar. Home, guanyar. Què passa que jo crec que 0-2. 0-2? Vale, tu ets més optimista. Sí, sempre. Molt bé. Després mirem a veure qui ha acertat. No, si ens juguem algun sopar o alguna cosa. Vinga, va. Sopar. Un sopar, a veure. Vale. Què tal, com esteu? Molt bé, aquí estem, disfrutant. Animats o no? Molt animats, guanyem segur avui. Bueno, jo ja t'anava a preguntar, aposta per avui i resultat? Jo dic 1-2. Vale. I marca Godoy, marca que ve amb ratxa, té la fletxita cap amunt. I potser Joan Oriol, que s'ho mereix. Sou molt de Nasti, sí, no? Jo confio. Sí, bé, sí, però sí, sí. Heu d'anar cada cap de setmana o cada dos cap de setmana? Sí, clar que sí. Ell és el més nastiquet d'aquí. Sí. Si hem de pujar, no parlar, és per l'Oriol. Sí, ara, perquè estic una mica tímid, ara, però sí, soc soci ja de fa molts anys. Els nervis. I si pugem, com ho celebreu? Pujarem fins al Loreto, nosaltres vivim a Sant Pere i Sant Pau. Vale. Pugem al Loreto sense sabates, 100%. Si ho feu, aviseu-me i ho vinc a gravar, eh? Us dono ànims, eh? Sí. Si pugem, segur que sí. Ja toca. Vale. M'encanta que, mira, com si estiguéssim en una foto, sent vídeo, eh? Increïble. Què passa? A veure, què tal, com va això? Doncs pues molt bé, una mica liades, la veritat, molt de follon, parlant malament, però bé. Molt bé. Bé. I què és el que més es ven? Banderes i play-off, sobretot. I dos bandes. Bueno, però avui no tant, eh? Però sí. Que clar, fa una mica de calor igual, no? Sí, ja. Fa molta calor. S'hauria de fer vanos o alguna cosa així. No, d'aquí a poc arribaran més cosetes. Aposta per avui, pel resultat, que li estic preguntant a tothom. Jo crec que 2-0. 2-0, o sigui, perdem. Perdó, perdó, 0-2, 0-2, perdó, 0-2. 1-2. 1-2, eh? Què ser del nàstic, què significa? Tres tips d'algú que sigui tan del nàstic com tu. Molt de sacrifici, molt d'amor i molta esperança. És això, o sigui, al final... Ser del nàstic et diu, no, tu mai guanyaràs una Champions, de moment, mai guanyaràs un títol espectacular, però sempre tindràs gent al teu voltant que sentirà el nàstic com tu. Per tant, al final, ser del nàstic és una passió que és molt indescriptible i crec que hauríeu de ser tots del nàstic. Algun càntic que es faci? Jo estic molt perduda ara mateix. Un càntic que puguem reproduir ara mateix? Belvido, aquesta que s'està escoltant, lo. Nàstic de Tarragona. Vamos! Què tal, Marta? Molt bé. Escolta, Esteve? Sí, és meva. Esteve, molt bé. Per lo que sigui... Ah, i té la samarreta firmada ja i tot. Sí, per tots. D'aquesta setmana va anar a un entreno i li van firmar tots. O sigui, jo crec que, com es diu? Abril. L'Abril va néixer amb el carnet del soci, no? Sota el braç. I després dels 3 mesos no s'ha perdut ni un partit. Escolta, Marta, aposta per avui? Hòstia, és que això és molt arriscat, tu. Ara, jo dic un 0-2, però mira, tu. 0-2 està bastant dit, eh? Ho he anat preguntant i la gent... Si tothom diu perdran, no... No, home, no. Escolta, Abril. Hola, Abril, ens dius un hola a la càmera? Sí, hola. Així la bandera? És que la bandera és més gran que ja, eh? Està seria, està concentrada. Increïble, eh? Os queremos un montón, Silvia. Una pilota, gracias. Una pilota. Gràcies a los tres. Sou meravellosos. Una pilota. Ho aconseguiré, eh? Una pilota, una pilota. Sí, una pilota. Encara ens queden entrevistes. Volem una pilota. Volem una pilota. Una pilota. Vamos, vamos. Ens situen el propi amor. Clubs, esportistes, hosten, a ver. Cuidado amb les escales, Marc. Podem passar, sí? Jo passo, vaja. I la puc tirar? Per allà. Sí? Tira la pilota, eh? A tu. Soc solidària i l'he donat. Gràcies, Sílvia García. De res, carinyo. La teva aposta. Aposta per avui? Aposta? Un 0-2. 0-2? Del nàstic, a favor del nàstic, claríssimament. Ara ja estic, bueno. Aquí no també. Bé, preparant, esperant, amb ganes, no? Et veig tranquil, eh? Sí, bueno.
el que tenim. El món de l'esport... Ja, això te l'ha dit, ho prens com un partit, amb la calma, la serenitat... Una mica, sí, ja que aquest any no he tingut la sort de poder viure partits com a entrenador, perquè ja les dic, doncs sí, una mica com la prèvia, no? La concentració, està tranquil, que tot arribi bé, ja està. Molt bé, molt bé. Escolta, Berni, estic preguntant a tothom, aposta per el resultat d'avui? Jo he dit 1-2, amb gols de Jaume Jardí i de Pablo. Marc, em trobes? Em trobes? Espera. A veure, hi ha molta gent de Tarragona, òbviament, però tu de Tarragona no eres. No soy de Tarragona, ¿no? ¿De dónde eres? Soy de Galicia, de Orense. Muy bien, ¿y qué haces aquí exactamente? Pues soy de Nástic desde pequeñito y he venido a ver el ascenso. Hasta Ceuta no podía ir y bueno, he venido aquí, bueno, con unos amigos que son de aquí y me he venido con ellos. ¿Sabes que yo me pensaba que jugábamos contra el Celta? Sí. ¿De Vigo? Sí. ¿Y no jugamos, no? No. Ah, vale. Confirmamos que no, vaya. ¿Jugar contra el Ceuta? Contra el Ceuta, sí, sí. ¿En Ceuta, además? Sí, sí, pero yo qué sé, en mi cabeza he pensado, ¡viva Vigo! No, ¡viva Vigo! ¿Y qué te ha parecido esto que han montado aquí? Increíble, la verdad está muy chulo, ¿eh? Esto en Galicia no lo tenéis, cuidado. Sí, sí que lo tenemos, ¿eh? Y claro, a mí me han chivat. Hola, ¿qué tal? Hola, buenas. ¿Es posible que avui sigui el teu aniversari? És possible. Vaig a veure si puc fer coses. A veure. No. A veure. Moltes felicitats et desitgem a tu, Pablo. Moltes felicitats. Gràcies. Vinga. Ara ja, si guanya o perd el Nàstic, li és igual. Ara ja és feliç. Nàstic, crida l'afició, eh? Quina afició tenim, eh? Jo m'he agafat el meu gotet amb aigua, un gol superxulo que han fet per l'ocasió, i ja estic preparada per acabar de veure el show de Tarragona Ràdio i pel partit, que guanyarem. Visca el Nàstic i visca Tarragona. Ja tornem a ser aquí, a Com la nit i el dia, preparats per parlar de ciència. Ja veieu l'outfit, hem canviat la vestimenta de Vaneres. També vaig de blanc, però per fer altres coses, altres experiments. Per això tinc amb mi el Joan Guillem de l'ICIC. Com estem? Molt bé, amb moltes ganes d'ensenyar-te un poc més de tot això que fem d'experiments. De què parlarem avui exactament? Va. Mira, avui anem a tocar un tema que és clau en la química i és la catàlisi. Saps què és la catàlisi? No. Val, la veritat. Una pincellada. Val? La catàlisi es tracta de... és una branca de la química que estudia en com fer més eficients, tant en tema de recursos, tant en tema de temps, les reaccions químiques. Val. Val? Ja saps, la química, reaccions químiques, sí, substàncies que es junten en substàncies i donen substàncies noves. Molt bé. Sí? Doncs estos processos, la velocitat dels processos depèn de molts factors i els catalitzadors, com els que farem avui, doncs són uns d'aquests factors. Val? En aquest cas, un catalitzador és una substància que agafa una reacció i l'accelera. Que potser tardaria molt de temps, anys, i en qüestió de segons s'acaba. Ostres, doncs això li aniria bé a la Renfe, una catàlisi d'aquestes, sí, no? Existiria això, per fotre una catàlisi als trens? Hi hauria algun component químic que... No sé si hi ha una branca de la química que vagi per ahí, de moment jo no la conec, però estaria bé, definitivament. Clar, ja entenc que això és molt important per la ciència, pel fet d'això, que dius que reaccions que podrien tardar anys, sí, fer-les en segons. Parla'm, per exemple, perquè la gent s'empapi una mica d'això i se n'adoni de la importància, en el nostre dia a dia, quines coses així del rutinari es podem agrair a la catàlisi? Et deu un al cap? Sí, mira, estava pensant, els plàstics que tenim, val, que en realitat la major part del plàstic és polietilè i polipropilè. Val, són aquestes substàncies. Això és una reacció de polimerització en la qual s'utilitzen catalitzadors i, ojo, que sense els catalitzadors això no funcionaria. Déu-n'hi-do. Val? O sigui, aleshores, si tenim plàstic és perquè tenim aquests catalitzadors que es van sintetitzar se van descobrir fa molt de temps. Déu-n'hi-do. Ostres. O sigui, important pel nostre dia a dia, així que important saber com funciona. Sí. Podem fer algun experiment així per tenir una petita pinzellada de com funciona la catàlisi? Però, abans de res, deixa'm que t'expliqui dues coses que són importants per entendre això. La primera és que, com hem parlat, la química s'encarrega d'estudiar reaccions químiques, sí? Doncs tota reacció química té
una petita energia que se li ha d'aportar perquè funcioni. Ja siga major o menor, sempre s'ha d'aportar un poquet d'energia. D'acord. Mínim. Val? Aquesta energia que s'ha d'afegir al sistema s'anomena energia com d'activació. Així s'activa i funciona. Val? I després parlem d'una altra cosa que és important entendre, és l'estabilitat. L'estabilitat, vale? Un producte químic pot ser molt estable, és a dir, no té una tendència a reaccionar, o pot ser molt reactiu, no és estable. Val? La catàlisi és una eina molt poderosa per a activar allò que és molt estable. Val? Per exemple, l'aigua oxigenada, que la tenim aquí. Sí? Això és aigua oxigenada. Tal qual. Que podríem tenir a casa o té alguna diferència? Esta és com la que tenim a casa, però més concentrada. En casa la tenim a la farmàcia, la veritat, al 3%, aquí la tenim al 30%. Déu-n'hi-do. Llavors no és exactament la que està a casa, però el reactiu sí. I l'aigua oxigenada és un d'aquests components que podríem dir que és estable. És relativament estable. Val? Sí, jo podries tindre l'ampolla aquí durant anys i allò continuaria. A lo millor sí que a poc va degradant, però degradaria. Anem a veure què passaria, però si la enfrontem a un catalitzador. I això ho faràs tu avui. Molt bé, per on començo? Vale. Llavors, mira, mesuram 50 mil·lilitres en la proveta, val? Ajuda't de l'embut, sempre. Consell, ves poc a poc. Val. Que si no, ja veuràs que es lia. Sí, això té, si em caigués a la pell... Et deixaria una taqueta blanca. Vaja. Pot ser que obria un poc. 50, fins amunt. Sí. Vale, està menys. Perfecte. Sí, sí. Val? Molt bé, 50. I ara me'ls transvases aquí dins, amb l'ajuda de l'embut mateix. Aquí, a veure... Que no ens caigui res, no provoquem un incendi aquí al plató. Val. Primer pas aconseguit. Bé. Respirem. Molt bé. Segon pas. Ara tenim l'aigua oxigenada, ara fa falta afegir el catalitzador. Val. Perquè és el que farem avui. El catalitzador, si vols mostrar-lo, val? És el diòxid de manganès, que és una pols negra, val? Molt bé. Aquí la tenim. Llavors, el que farem per afegir-lo, val? Jo ara trec això d'aquí, i l'has de posar amb l'ajuda de l'espàtula, poses un poquet en un paper. No fa falta molt, eh? Ahí està, perfecte. Una cosa així, com ho veus? Estupendo. Sí? Posa-la sobre del paper. Molt bé. Molt bé, això deixo per aquí. Sí. Quina música d'atenció, ostres, m'està posant nerviós, eh? Aquesta música sembla que hagi de patar tot en qualsevol moment. Va. I ara l'objectiu és agafar i anar doblegant el paper sense que surti el sòlid. Val. Sí. Com una paperina, eh? Sí. Bueno, això... depèn de quins ambients ja estan familiaritzats. Vale. Val. Molt bé, la tens. Com una boleta, eh? Una boleta. Vale. I ara, el que farem... És que s'enganxa. Ara, vale. Vale. Llavors, el deixes caure pel centre. Menys d'apartar o alguna cosa? Tampoc et quedes molt a prop. Vale. No, ja posar la cara no cal, eh? No fa falta, no. Vale. Vinga. Vale. Ai, mira. Home! Ostres! Quina passada, no? Sí o què? Déu-n'hi-do! Què ha passat exactament aquí ara? Mira, toca el nostre. Ui, si està cremant. Ah, molt bé. Déu-n'hi-do. Exactament què ha passat? A nivell químic, podríem, perquè la gent s'enteri de què realment ha passat a dins d'aquesta proveta? Sí, mira, l'aigua oxigenada, vale, és com si diguéssim tingués dins aigua i oxigen. Dit un poc malament, però llavors, quan l'aigua oxigenada descompon, en realitat, descompon en els seus dos components. Per un costat dona aigua i per l'altre costat dona oxigen. Aquesta reacció és llarga. Aquesta reacció duraria anys. Però què hem parlat? Que el catalitzador està ahí per a fer les reaccions més ràpid. No. Llavors, ara aquí, ara mateix, tot el que havíem posat, ja no queda aigua oxigenada. No? Aquí tot... no queda res? No. El que queda aquí dins... El paper el sí líquid, que el veig, eh? Sí, el paper sí. El que queda aquí dins és un líquid, que és aigua, i el que ha sortit en forma de gas era una mescla de l'oxigen i el vapor d'aigua, perquè com ja has vist s'escalfa, i quan s'escalfa l'aigua s'evapora. Val. Llavors, el que duraria anys en fer-se, aquí ho hem fet que en 20 segons. I aquí llavors ens queda el diòxid de manganès? Mira. I què més? Perquè clar, això era una pols i ara és un líquid. Bueno, si et fixis bé, no sé si es veurà en càmera, eh? Però si et fixes bé, allò continua sent un sòlid. Ah, sí, aquí baix. I l'aigua que queda? L'aigua és aigua. És l'aigua de l'aigua. Perquè hem dit que l'aigua oxigenada estava formada per aigua i per oxigen. Llavors l'oxigen surt d'allà
i l'aigua queda passada. Aquí. Podem aprendre alguna cosa més sobre els catalitzadors? I tant. Una cosa molt interessant és que, a banda de fer-nos als químics la vida més fàcil, perquè fem les reaccions de manera més ràpida i això permet moltes coses, i també ens permet fer reaccionar molècules que són inerts o no tan reactives com, per exemple, l'aigua oxigenada, no es gasten. Ostres! O sigui, es poden reciclar. Ah, carai! Ells fan la seva funció, però no es consumeixen. Infinitament! Sobre el paper, òbviament tenen una vida útil, però per a il·lustrar que, efectivament, els catalitzadors són reutilitzables, el que anem a fer ara és reutilitzar-lo. Ah, vale, i ho comprovem, va. Val? Vinga. Llavors, què farem? Ara està, això està ja un poc més... Jo crec que està bé. Anem a intentar recuperar el sòlid, que és el diòxid de manganès. Val? Aleshores, farem una filtració aquí dins. Bueno, utilitzarem aquest embut millor, que no està utilitzat encara. I et poso aquí un paper de filtre. I entenc que ara això separarà l'aigua del diòxid, eh? Exacte. Va. I ara tu ja, si vols, aboques la mescla aquí dins. Vale. Ai, ai, ai. Vale. Molt bé. I efectivament, bueno, ha quedat un poc per aquí dins, però aquí ja en tenim suficient. Mentre això va funcionant, per a tornar a fer la reacció, et demanaré que tornes a mesurar 50 mil·lilitres, val? I els tornarem a posar aquí. Vinga. Estic agafant pràctica. Això de la química, jo crec que l'ICIC em podria donar una plaça, ja. Ho comento. A mi saps el que m'agradaria, Joan Guillem? Què? Conèixer l'ICIC una mica més sobre el terreny. Oi, ara m'he passat, veus? Mira què m'has dit. La d'abans i la d'ara jo crec que ja fas la mitja i està perfecte. Sí? Que és una cosa que podem fer perfectament. Sí? Nosaltres us invitem i quan... D'anar un dia allà? Quan us vingui bé, allí teniu les portes obertes. Home, doncs no ho descartis, d'anar allà una mica... I tant. També podrem fer alguna xulada d'aquestes. Mira, de fer tenim un laboratori que està fet expressament per a fer xulades d'aquestes. O sigui que us ensenyem un poc el centre i venim al laboratori i fem algun experiment allà. Ja i tant, és. I tant. Ens podem... fem un clon o alguna cosa així xula, no? Mau menys. Vale, va, molt ràpidament, Joan Guillem. Entrem aquí. Ho tirem aquí. Però amb l'ajuda de l'embut, millor. No la liéssim. Que abans ja m'he confiat i m'he passat amb l'aigua oxigenada. Ja ho tindríem. Súper. I ara el que anem a comprovar és que, efectivament, val? Si jo, això ja s'ha filtrat, val? Aleshores, aquí ha quedat molt poca pols, no? En sí. comparació al que havia inicialment. Sí, no sé si es veu molt, val? Sí. I ara el que farem serà... ho faig jo així més ràpidet, val? Trenqué així. A veure... Ah, està força, et falta aquí el crossfit. El crossfit. No em parlis de crossfit. No em parlis de crossfit. I repetim, val? Ja m'aparto ja, eh? O no, espera, ara sí que... Sí, li donarem en l'espatuleta. Jo li faig aquí. Val. Epa, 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 que això torna, eh? Home, fantàstic. Val? Està calentet, també. Sí, eh? Trobo que n'ha fet més que abans i tot. Quasi, quasi. Ahí va, s'enxufa, s'enxufa. Déu-n'hi-do. Escolta'm, doncs amb aquesta imatge tan xula, ho deixem, Joan Guillem, això va fent, eh? Uh-huh. Això fas la tarda. Sí, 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 ja et dic, ja, esta vegada no ha sortit en alt, però ha sortit més temps. Doncs escolta'm, Joan Guillem, moltíssimes gràcies per ensenyar-nos això de la catàlisi, superinteressant. Ens emplacem a fer això que diem, de cara a la temporada que ve, a veure si anem allà sobre el terreny de l'ICIC a conèixer una mica més a fons aquest institut de química que tenim aquí al Camp de Tarragona, i nosaltres aparquem la química per passar a la cultura, perquè aquest cap de setmana passat s'ha celebrat el Festival TETA durant dos dies, que va plegar, atenció, més de 5.000 persones amb concerts i diferents actes al Camp de Mar. Nosaltres us hem preparat un petit resumet perquè us agafin ganes de venir de cara a l'any que ve. El TETA Fest es consolida com una cita de referència de la cartellera tarragonina. Més de 5.000 persones van passejar-se pel recinte del Camp de Mar coincidint amb la tercera edició del Festival Feminista de Tarragona. Fins a 9 concerts han posat la música els dos dies de festival, tots ells amb un marcat accent reivindicatiu en femení. Des de la poesia de la gallega Lua Mosquetera, que va ser l'encarregada d'inaugurar el festival en companyia dels polítics locals, fins al flamenc de Maria José Llergo en el concert estel·lar
que tancava el festival. Entremig, un elenc farcit de protagonisme femení a l'escenari amb propostes com Chica Sobresalto, Que te calles o Maria Fort, entre altres. El festival també ha comptat amb la participació d'una quinzena d'entitats que hi han instal·lat paradeta. També han tingut la seva vessant gastronòmica amb una paella solidària preparada per al xef Pep Moreno, del Delirante Salou, de la qual se'n van repartir més de 300 racions. D'altra banda, la recaptació del festival es destinarà a finançar el programa esportiu i social de l'equip de futbol femení del Club Tàrraco. I d'un festival com és el Tetafest a un altre, que és el Festival Àuria. El Festival Àuria que se celebra aquest cap de setmana a Montblanc, amb artistes de primera línia com Ramon Miravet, Meritxell Nederman, Manu Guix o la mateixa Anna Dibori, que va estar aquí la setmana passada a presentar-nos aquestes novetats discogràfiques que portarà a la Vila Ducal. I nosaltres ens disposem a jugar al Gotpong per sortejar, atenció, un abonament doble per dues persones en aquest fantàstic festival montblanquí. Per això tenim amb nosaltres el Pau i el Ricard. Avui jugarem al Gotpong. Sabeu que és el Gotpong, és una versió edulcorada, podríem dir, del beer pong de tota la vida. I us explico les normes molt ràpidament. Simplement, dues rondes, començarà a tirar el de menor edat, que és el Pau. Una primera ronda de tres tirades, quan tiri tres vegades, Ricard, després et toca a tu. I a la següent ronda vas tu primer, tres tirades, i després el Pau, d'acord? Okay. Qui guanyi s'endú aquestes entrades dobles per gaudir amb la parella, amb els amics o amb qui li dongui la gana. Molt bé. Pau, estàs preparat? Sí, trobo que sí. Ja sabeu, eh? Que voti i cap a dins. Vinga, primer tir, Pau. Op. Primer tir fora del Pau. Segon tir fora, t'estàs quedant a prop, eh? Allò... Tercer, Pau, tio, falta entrenament aquí, ma casa on dena, eh? Malilla, malilla. Falta zero. Pràctica. Escolta, ja, Ricard, ho tens tot de cara. Sí. Primera ronda. Fàcil. Molt bé, Ricard. Epa! Però això sí, molt bé. Ai! Bueno, marcador ajustat, bueno, eh? 1-0 de moment. Pel Ricard, tu tens les 3. Sí. Ricard, vas guanyant, Ricard. Tens una segona ronda. Mm-hmm. Estàs preparat? Et toca començar a tu, ara. Ok. D'acord? Vinga, som-hi. Com de pressió. Ai. Ui, t'has passat de llarg, però tres pobles. Ai! Bueno, Ricard. Que has partit amb avantatge. Ai. I no s'ha pogut aprofitar el Ricard, el Pau, que... Ara, Pau, ets tu qui ho té de cara, depens de tu mateix, que es diu. En cas d'empat, no. Mort súbita, com s'ha fet de tota la vida, amb els penals, d'acord? Vinga, som-hi. Hòstia. La primera fora del Pau, 1-0, marcador pel Ricard. Atenció a l'empat, Pau, a l'últim tir del Pau, a veure... Vale. Ui, anem a empat. Anem a empat. Ja hem hagut pocs empats aquesta temporada del joc del Gotpong. Ja sabeu com va això, com els penals. Si tu la fiques, Ricard, en cas de que tu fallis i el Pau la fiqui, guanya el Pau. Si tu la fiques i el Pau falla, tu has de ficar la següent, d'acord? Comences tu. Això és un i un, eh? Vale. Molt bé. Primer tir pel Ricard, falla. Pau, ai. Si la fiques, les dues entrades per l'Àurea Festival per tu. Atenció. Vale. Val, Ricard, ara et toca a tu. L'has de picar i que la falli el Pau. Que dolents que sou, la màlaga. Vinga, Pau, ara sí. Ara sí. Ah. Tampoc. Okay. Això és un desastre. Vinga. Ara sí. Va, Pau, depens de tu. Ah, puc empatar. Pots empatar. Sí. Ara això és mort súbita. Si falles, entraràs pel Ricard. Ara sí que s'ho endú el Ricard. Havia començat guanyant i ha acabat imposant-se. Escolta'm, Ricard. Festival Àuria, ja saps, aquest cap de setmana, cap a Montblanc. Amb la parella, amb els amics, o ja tens algú escollit? El portaràs amb ell, doncs vinga. Quedem així, ja ho sabeu, Festival Àuria, aquest cap de setmana, no us oblideu d'anar cap a Montblanc, i nosaltres ens acomiadem. Fins demà, que vagi bé.